Avui parlarem del Labora, com sabeu, l'antic Servef. Molts de vosaltres teniu dubtes sobre l'accés a la plataforma. En el següent vídeo explicarem pas per pas cadascun dels procediments a seguir per a la realització de diferents accions. Per accedir a la plataforma sols haureu d'escriure en Google .labora i quan entreu en la pàgina clicar en accedir. Si encara no esteu inscrits, en la casella de baix teniu l'opció de cita prèvia a primera inscripció. Després d'accedir haureu de completar dos camps, NIF o NIE i PIN, que és el codi de 5 xifres del final del darde. Seguidament, entrar. A la barra superior podreu seleccionar l'idioma, valencià o castellà. I també canviar el vostre PIN per un que siga més fàcil de recordar. Si el que voleu és renovar, clicareu en Renovació. Així apareixeran les vostres dades i Renovar. Es generarà un darde on posarà la pròxima data de renovació. Si el que voleu és agafar cita prèvia per atenció personalitzada o orientació, haureu de clicar en l'opció desitjada i seleccionar dia i hora. Per a buscar ofertes de treball, entrarem en Consultar. En aquest cas, seleccionarem València dintre de la Comunitat Valenciana. I la Ribera Alta per concretar els llocs de treball. D'aquesta manera apareixeran totes les ofertes que hi ha fins ara. A l'apartat Les meues ofertes trobarem totes les ofertes a les que ens hem inscrit. Si el que volem és inscriure'ns a un curs de formació, seguirem el mateix procés, consultar o els meus cursos. A l'apartat de certificats trobareu certificat d'inscripció, situació laboral, ocupacions sol·licitades, situació de demanda, períodes d'inscripció, certificat de no haver rebutjat ofertes i serveis oferits, l'últim darde per a consultar la data de renovació, el resum de fitxa de demanda i el vostre currículum. Per últim, a l'apartat Autoentrevista podreu introduir la vostra informació tant personal com professional. Haureu de marcar l'autorització i continuar. Completar o modificar cadascun dels apartats, dades personals, formació, ocupació, disponibilitat, altres dades, serveis, resum i comunicació, i per a que es quede guardat, clicar sobre Finalitzar l'entrevista. Després, les dades seran revisades i validades per un gestor.